sé com substituir l'absència del teu cos si en altres no em trobo a mi. No sé com puc renunciar al que em crema tant a dins. Ja saps que jo sóc així. Cada passa fa més mal, cada colp sobre l'asfalt endevina que és final. Benvingudes i benvinguts al podcast del diari La Veu del País Valencià. Avui, en aquest programa, parlarem d'una cosa que normalment no sol parlar i de com ha canviat en el seu temps, que són les retransmissions esportives en valencià. Com sempre, vos saludem del Senyal Segura, el podcast de La Veu vos saluda. Les retransmissions esportives en valencià és el tema d'avui perquè el pròxim cap de setmana la televisió d'Apunt tindrà 6 esdeveniments en directe entre ràdio, televisió i emissió en línia. Els dos partits del València Bàsquet de Rubén Burgos, el Gran Fons Internacional València de Ciclisme, el Castelló Múrcia de Primera Federació de Futbol o l'Hèrcules Lleida de Segona Federació. I la partida de pilota de la final de la Mancomunitat de la Safor. Un cap de setmana farcit d'esport. Per això, entrevistem a Vicent Ortega, que ell és narrador en valencià del València Club de Futbol en DAZN, la plataforma de futbol que té els drets compartit amb Movistar aquesta temporada dels partits de la primera lliga professional del futbol espanyol i estatal. Per una altra banda, també hem parlat amb alguns experts perquè la última setmana va haver una pequeña polèmica al respecte del temps que s'ocupen o que ocupen les retransmissions esportives i l'esport a les televisions i també, òbviament, a les televisions públiques. Fa un parell de mesos es va fer viral unes declaracions de l'humorista Enar Álvarez al programa de Lo de Évole amb Jordi Évole, que feia una crítica a l'excessiva exposició de l'esport als informatius. De veres et sembla normal que l'esport i sobretot el futbol ocupi 20 minuts de l'informatiu televisiu? És tan important? És tan necessari? Reflexionava la presentadora i humorista amb el presentador català. El catedràtic de Sociologia de la Universitat de València, Ramon Llopis Goig, ressalta la importància de l'esport com a contingut positiu en la televisió pública. Destaca l'excel·lència i l'excel·lent feina que està fent Apunt en aquest àmbit. Retransmet competicions d'una àmplia gamma d'esports i donant un suport incondicional als equips i esportistes locals. Diu, una televisió autonòmica no pot renunciar a continguts que estan relacionats amb l'entreteniment i més si contribueixen a construir un nosaltres col·lectiu i més si són equips esportius. Avui, al podcast de La Nostra Veu, parlem de les retransmissions esportives en valencià. Ortega, què tal, com estàs? Molt bé, molt content de rebre't. Vas néixer a Benidorm, eres de Benidorm? Sí, bueno, vaig néixer a Alacant. Bueno, a Alacant. Exacte, a l'Hospital Perpetuo Socorro. Vale, correcte. Any? 1990. 1990. És a dir, ara mateix tens 34 anys. Correcte. Eres el narrador en valencià en la variant idiomàtica. Sí. Que no lingüística, però sí idiomàtica. Sí. En valencià de DAZN. Correcte. És a dir, cada vegada que una persona vol un valencià, vol escoltar la seva llengua, i quan escolta el València, el Villarreal també, hi ha tres equips valencians també de segona divisió, t'escolten a tu. Com és això? I si no, explica'ns... Si no sabessin exactament com és. Sí, bueno, actualment és... És primera divisió només, DAZN dels drets de primera. I de segona, hòstia, espera, ara de segona crec que també té, però no ofereix les narracions en valencià, només les fa en castellà. Sí, és veritat, narra sobretot al València, també narra al Villarreal, però l'any passat sí que era més repartit. Sí que a vegades narrava al València, a vegades narrava al Villarreal, vaig narrar a l'Elx també alguna vegada. Però este any, sobretot, m'han posat com a narrador del València. Jo sóc el narrador del València i Didac,
que també el coneixes, és Didac Roig, és el narrador del Villarreal. Sí, sí. I com... és una cosa que no s'havia donat mai, que el fet que una empresa que comprara els drets de televisió apostara no només per les diferents llengües de l'estat espanyol, sinó també per les variants idiomàtiques adaptades a cada territori i als dialectes, no?, de cada territori i cada autonomia. Quin valor li dones a això? Jo li dono un valor altíssim. O sigui, a mi l'oferta en la meva llengua, tot el que siga, serà benvingut. Qualsevol oferta audiovisual, més si és esports, no? Crec que tu i jo ens hem criat bé en futbol en valencià, no? Aleshores, crec que el to en valencià del futbol té un color molt particular i és molt bonic d'escoltar. A mi m'agrada molt també escoltar a Dida quan l'escolten a RAR, per exemple. Hòstia, també recorde, no?, aquella època de Canal 9, de partit oferit per Bancaixa, de Pirates del Caribe abans de començar el partit, no? I està molt guai. I ara ser jo qui ho faig, em pareix una locura. O sigui, de vegades em pare a pensar-ho i dic, però com és possible, tio, que estic narrant en valencià? Estic narrant futbol en valencià i molta gent m'escolta. És molt fort. A vegades no m'ho puc creure. I aleshores jo li dono molt de valor perquè és com poder donar l'oportunitat a altra gent més jove que continuï escoltant futbol en valencià. I crec que és molt important. Crec que inclús hauria de recuperar una mica més i oferir encara més. Sé que ara ha canviat molt el preu de tot, de l'audiovisual, dels esports, del futbol, sobretot, però crec que és una cosa per la que val la pena lluitar i que estic super agraït a que Dazón hagi pres la decisió de mira, volem fer a Xina, no volem de moment apostar per les ràdios i volem tindre la nostra cartera de locutors en diferents variants, no? I, ostres, super agraït. Les narracions es fan des de Mediapro Barcelona, és un edifici que hi ha en la zona de Glòries, una coneguda de Barcelona, i allí, bueno, accedim, has de passar com uns controls, accedixes, és bastant espectacular. A priori no pareix un edifici, pareix d'oficines, típica redacció de periòdic o de mitjà audiovisual. Ostres, però després tenen instal·lacions molt top, tenen platós, jo he vist ahir de reull algun plató d'algun programa conegut, d'alguna cadena coneguda, de dir, ostres, es grava així, que guapo. I, bueno, aleshores anem a la planta on està tot lo del futbol i tenim uns locutoris, així hi ha molts locutoris, perquè ahir es fa absolutament tot el futbol que té Mediapro. Anem, agafem els auriculars especialitzats de narració, que són els mateixos que porten els narradors principals, bueno, l'este de narrador. Anem a control de so, a veure quin locutori ens toca, parlem una miqueta amb el tècnic i ja anem cap al locutori i ja cada un es posa conforme vol. Jo el que faig normalment, la meva distribució en la taula, és paperet del València, en els post-its en els jugadors del València, per fer una mica l'esquema i tal. Si hi ha algun jugador que té quatre grogues o alguna dada per aquest partit, doncs m'ho apunte, i al costat igual de l'altre equip. I em posa el meu ordinador per si necessite consultar alguna cosa, i tinc la pantalla, que no és exactament la mateixa senyal que veu la gent en sa casa, però és molt similar. Sobretot perquè quan se'n va publicitat Dazón, la imatge es queda en el camp i vas veient el podcast que hem guanyat tot l'equip de Benissim Sulfúric, que és el podcast que porta fent en els meus companys i companyes des de 2014. ¿Vale? Compis de l'escola de doblatge, hi havia una persona que estava superficada en el món del podcasting d'Estats Units, així no escoltava ningú podcast, era raríssim, i ens va dir, vull fer un podcast tal de ficció, tal, no sé què, i mos van pujar al barco i la cosa va anar, mos ha anat oferint oportunitats, no?, amb el pas dels anys, i mira, doncs el 2022 vam guanyar millor podcast de ficció, tinc jo ahir el trofeu, però és de tots, i en 2023 vam guanyar el de millor edició sonora, que això sí que va a càrrec de la meva companya, que diuen Anna, que és la que fa totes les edicions sonores de tots els capítols, i que de fet ha estat nominada a l'Ondas a millor disseny sonor este any. Ens hem quedat ahí finalistes. Aleshores, el pas del doblatge a la narració Politécnica de València, en el campus de Gandia. I això era la formació que jo tenia quan el mitjà televisiu i tal, o sigui, tenia nocions que no he especialitzat després en cap màster, sinó tenia el que tenia de coneixements de la carrera. Sí que és veritat que
sempre m'ha agradat el futbol, sempre m'ha agradat la narració esportiva, sempre m'he fixat molt en com narren, no, els principals narradors. I, bueno, jo per a poder compaginar l'intentar treballar de doblatge en viure a Tibidabo, jo vaig treballar en el Tibidabo 3 anys, com a en les atraccions. Allí vaig conèixer molta gent i un d'ells, a qui li estaré sempre agraït, un dels meus companys, ell sí que ha fet, sí que ha estudiat periodisme esportiu. Bueno, diré el nom, no passa res, no crec que li importi. Li diuen Joan Campà, un gran company del Tibidabo, gran persona. I bueno, em va dir això, que si em veia en cor de voler fer-ho o si m'avellia. I vaig dir, hombre, pues sí, sí que m'avellix. Aleshores va passar el meu contacte, em van fer primer una prova en bàsquet, que jo en bàsquet estic superverd, jo de bàsquet no he vist quasi res, sé lo justet. I vaig fer la prova pel bàsquet, però jo pensava, bueno, si m'agafen, igual dic que no. Perquè hi havia molta més gent? No ho sé, no sé quants candidats n'hi havia. Però vaig fer la prova del bàsquet i no vaig sentir massa còmode, perquè no controlava tant. I quan la vaig enviar em van dir, no, tio, que és pa futbol. I jo vaig dir, uau, venga, va, què he de fer? I em van dir, grava't 10 minuts narrant el partit que tu vulguis i mos passes després d'on has vist aquest partit, si està algun partit penjat en YouTube o el que siga. Vale? Perquè n'hi ha com partits antics que es pengen per a veure-los actualment. Vaig agarrar un partit, no sé ja ni quin era, el primer que vaig trobar. I vaig començar a narrar, 10 minuts tal, i ho vaig enviar, però tal qual, a pelo, en errors, en tot. Dic, bueno, jo si ho faig, ho faré així, no? Tampoc vaig enganyar a ningú. I hòstia, em van dir que em van agarrar i vaig dir, uah, loco, en sèrio, tio? En sèrio? Clar, tampoc sabia què seria, concretament. No sabia què seria pa la Lliga, pa Primera, pa Dazón, tal. I ja quan m'ho van explicar, quan vaig... O sigui, vaig fer la... em van agafar i de repent estava en una trucada de Skype en tota la cúpula arbitral veient que si Àxel Torres per Skype, que si Àxel Torres, que si ha un Zue, que si ha no sé qui, que si ha este, ja l'altre, jo. Mare de Déu, senyor, però això què vol dir? Però això què és, tio? Mos hem tornat locos? Medina Cantalejo, bueno, buenos días, todo el mundo, gracias, tal, no sé què, jo. Mare meua. I així no va començar tot, tio. Així no va començar tot. I la primera narració pues, no l'he tornat a veure ni la vull tornar a veure, però pues, en garrotaet. Sí, sí, de fet, mos han dit, els jefes ja, després d'acabar la primera temporada, mos van dir, estem molt contents amb vosaltres perquè, anem a ser-vos sincers, nosaltres mos esperàvem haver d'apagar algun foc, algun incendi, algun foco de que es poguera encendre perquè hem apostat fort per vosaltres i sou gent que en realitat no és molt reconeguda o ha tingut poques oportunitats com esta. I la veritat que heu complit amb el que nosaltres buscàvem. O sigui que el feedback ha sigut bo des de la cadena i tant de bo segueixen apostant per nosaltres i tinguin ganes de continuar oferint l'opció. Hi ha hagut en algun moment en xarxes en el que bueno, hi ha hagut alguna crítica de per què se desdobla entre València i català... i aquest tipus de coses i tal. Sí. Més que la teva opinió, m'interessa com ho porteu, com dueu el fet. Tu i Dirac i tu en particular. Jo intento no fer-li molt de cas al hate i sí que fer-li molt de cas a la gent que em diu que li agrada com ho faig. No? Està clar que el València és molt gran i mou una massa social de locos, o sigui, més inclús de la que jo em podia esperar. Sí, t'has trobat aquesta sorpresa de que... Sí, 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 la massa social del València és infinita. O sigui, hi ha moltíssima gent del València. O sigui, jo sabia que el València era un equip gran, però entrar d'alguna manera en el context valencianista m'ha fet veure que és encara més gran del que jo tenia entès, saps? Aleshores, bueno, estic content de que la gent aprecie la manera en la que ho faig. També a la gent que no li agrada em pareix bé, em pareix lícit, no ho faig, em queda molt per aprendre, no ho faig perfecte, ni ho faig com un bon... O sigui, tinc una expectativa de mi mateixa que sé que encara ho puc millorar més i aleshores treballe per a millorar-ho més. I també els agraïsc
els comentaris, jo què sé. Si entren en una espiral de comentaris bons i només em fixen en lo bo, també pot ser una mica contraproduent. Així que agraeix i em fixen en lo bo, agraeix lo roïn, però no em fixe tant, i vaig fent. Sí que hi ha a vegades comentaris de hate que dic, bueno, si no t'agrada que diga vermella, se m'ha escapat un vermella en comptes d'un roja, també s'entén vermella i també es gasta vermella. Encara que es gaste més en Catalunya, al País Valencià també diem vermella. I a nivell de política i tal, intente mullar-me lo menos possible per a que ningú se s'encaufés, però jo tinc clares moltes coses. Ma mare és professora de València, ha sigut professora de València tota la vida. Per tant, tinc molt clars els conceptes de les coses i sé com són. No perquè sí, no perquè vulga dir o que... No, és que això és aixina. No, això és aixina perquè hi ha una persona molt propera a mi que ho ha estudiat, que sap com són les coses i que m'ho ha explicat. És aixina de senzill. Les polèmiques, pues són polèmiques. Ja està. I ja fa. Sí. També he vist en xarxes un comentari, algun comentari de... Vaig assabentar-me de que el tio que narra el València és del Barça o no sé què, aquest tipus de coses. Suposa que, i bueno, tu tampoc t'has amagat mai, les teues xarxes les tens obertes, i has posat alguna foto d'una col·lecció de samarretes del Barça. Clar. Increïble. A veure. En aquest sentit, eres molt honest i molt transparent. Sí. Hi ha algun narrador i tal, per exemple, a Miguel Sant Román, que també és company de la casa, ahir li pregunten de quin equip és i sempre diu que de la selecció espanyola, que no és de cap equip i tal. Bueno. Jo què sé, és que també m'he plantejat moltes vegades, ostres, si em preguntaren de quin equip soc, què faig? Però és que no té cap sentit amagar-se. A mi, jo soc del Barça perquè sempre m'han criat sent del Barça. Mai he considerat ser d'un altre equip, perquè és el que he estat sempre, en les bones i en les males. Jo quan tenia 11, 12, 13 anys, el Barça estava fatal i el València ho guanyava tot. Jo vaig haver de mamar ahir València, però cosa mala, en l'escola i en l'institut i tot. Què passa? Que després he viscut una època molt bona. Però això no té sentit amagar-ho, i no sóc un barcelonista radical subjectiu. O sigui, jo si el Barça fa malament les coses, ho veig. Si hi ha un penal que ha fet un jugador del Barça i és clamorós, ho dic, i no tinc cap problema. O sigui, ja està, és aixina. I ahir en el partit del Barça-València vaig ser tot l'objectiu que vaig poder. I si alguna cosa em pareixia que era sancionable del Barça, ho dia, i el mateix del València. El penal de la roja amb Mamardashvili, vaig dir que era roja perquè em pareixia que era roja i efectivament al final era roja. El penal d'Araujo em pareix que era un penal com una casa, encara que ell protestara, i ho vaig dir. O sigui, jo en aquest sentit intento ser honest. I és veritat que tinc camisetes del Barça, però tinc moltes camisetes de futbol, moltíssimes. O sigui, allà al final arriba a ser amor per el futbol, m'agrada molt el futbol, i tinc moltes samarretes de molts equips diferents, de la Lliga i estrangers. Tinc la del València, del Villarreal, de l'Atlètic, de la Real Societat, de l'Arsenal, del Manchester, de la Roma, de la Juve, del Chelsea... No sé, tinc moltes samarretes, m'agraden molt. I ja està. M'agrada el futbol. Més que el ser del Barça, m'agrada ser del Barça, òbviament, però m'agrada poder fer una retransmissió sent objectiu, saps? No fer una narració... I que al final és una cosa en la que t'has criat que tu no t'has elegit. Sí, exacte. Pues, o el teu nucli familiar te porta cap a una afició futbolística o cap a, jo què sé, fer música, tal, no sé què. Potser quan creixes i tal, pues, això ho racionalitzes. És, no, és que és una cosa que no s'elegís. La persona que naix és complicat. Jo tinc un amic, per exemple, que és de Salamanca i va veure de menudet que el que guanyava era el València i el va fer del València. Aleshores, són aquestes coses que... Clar. Que dius, bueno, qué gran este tío, ya, pero qué gran, si es que es una cosa que no es raonable. Ya, sí, exacte. A mi, mira, concretament va ser la figura familiar que em va fer del Barça, va ser Montío. Montío em posava un Walkman en l'himne del Barça, en la cinta, i en cançons de Michael Jackson, tío. O sigui, a Montío em va passar l'amor per el Barça, o l'afició per el Barça,
les cançons de Michael Jackson, les videoconsoles també, les vaig descobrir així amb un tio, i també em va voler inculcar ahí els cotxes. És l'únic que li va fallar, perquè no soc molt seguidor de l'esport de motor, però ell, els cotxes i les motos, tio. Si jo haguera també pillat els cotxes i les motos, seria, vamos, la rèplica de mon tio, macho. Sí, sí. Què són mis... o no sé si somnis, o reptes, o ara que estàs en este món, no sé quantes hores estàs de faena o el que sigui, però què te planteges, què t'agradaria, què cosetes dius? Pues mira, això, a Rafa Escris, per exemple, d'una entrevista que ell va fer, va dir que li encisaria molt tornar als seus orígens i presentar o fer algun tipus de programa sobre futbol valencià, en el sentit, bueno, un tipus de minut a minut o alguna cosa així. Vale. Jo tinc varios somnis, per dir-ho d'alguna manera. Em fliparia narrar... A veure si... Sí, vale. Em fliparia narrar un partit en Mestalla. M'encantaria narrar un partit des del camp. Ja ho vaig preguntar si podria ser i em van dir que de moment no estava previst. Però a mi és una de les coses que més em fliparien. M'agradaria molt narrar un partit europeu del València. Tot això, sí, aquestes dues coses principalment, i després ja, jo què sé, pues, igual provar alguna narració en castellà d'algun partit. Això ja és més per provar-ho jo, no és que siga un mega somni. I poc més. I, bueno, i tindre algú al costat també m'encantaria, algú en què tinguera així una complicitat per poder fer d'analista i tal, m'agradaria molt també. Ahí está Didac, no? Ahí está Didac, sí. Sí, sí, sí. A banda, i és entrenador també, no? És entrenador. En Cornellà. Que la figura esa de persona que sap de tàctica. Sí. Sí, sí. I si un dia la TV pública valenciana fa aixina? Seria fort. Sí, sí, seria fantàstic. Ahí estaria jo per escoltar-los. Vale, i ja només per acabar, sento una persona que s'ha... bueno, que va néixer en Alacant, però que ha crescut en Benidorm, que a vegada que dius que eres de Benidorm i que parles valencià... No, la gent flipa, no se ho creuen. No es creuen que... O sigui, dius, ostres, de Benidorm i parles valencià? Sí, doncs pues hi ha allí molta gent que parla valencià. En valencià, preciós, la veritat. Bé, ja està. A vegades, així, en Catalunya, moltes vegades fan com, hòstia, Benidorm, que hi ha gent de Benidorm. Existeix gent de Benidorm, sí, sí, gent de Benidorm, sí, correcte. I em fa molta ràbia el Benidorm Ciutat de Vacaciones, perquè Ciutat de Vacaciones és Marinador. Això com a puntillita final meua. I ja està, sí, no sé, ja està. Vicent Ortega, moltes gràcies. A tu. Continuem així al podcast del diari La Veu amb la secció del nostre cap de redacció, que és ni menys ni menys que Sebastià Carratalà amb La Veu dels Llibres. Endavant, Sebastià. Hola, dissabte a La Veu dels Llibres, la revista d'informació i crítica literària de diari La Veu, publiquem una entrevista de Xesco Guillem al poeta lleidatà Jaume Pont. A més, Josep Lluís Martín comenta El segon Reich i Catalunya, de Xavier Fleck. Un treball sobre la relació que van tindre alguns intel·lectuals i polítics catalans amb la cultura i política alemanya durant la Renaixença. Per part seva, Xavier Aliaga ressenya Casada i Callada, d'Edma Safont, una novel·la que reflecteix els danys col·laterals sobre les dones dels convencionalismes i el cicle quasi ineludible de festeig, casament i criança. En aquest número, Jesús Monjo recomana El xiulet de l'arquer, d'Irene Vallejo, un cant a la bellesa, l'enyor, la revisió dels nostres pensaments sobre la guerra, l'amor, el temor i la solidaritat. D'altra banda, Josep Ballester aconsella En tren, autobiografia de la vergonya, d'Erin Williams, una novel·la gràfica que narra la història de l'autora a partir del moment en què pren consciència de la vulnerabilitat com a dona i inicia la batalla contra l'alcoholisme i la droga. Finalment, aquesta setmana també podem saber quins són els més venuts a la llibreria Pynchon & Company, a Alacant.
I nosaltres acabem el podcast del diari La Veu. Del Sénia al Segura, el podcast del diari La Veu et saluda. Vos quedeu amb la programació habitual de Ràdio Clara. Moltes gràcies, una abraçada molt forta. Vinga, ens veiem i principalment als carrers. No sé com substituir l'absència del teu cos si en altres no em trobo a mi. No sé com puc renunciar al que em crema tan a dins. Ja saps que jo sóc així.